Passa aquí, ara. Bona tarda a totes i tots. Benvinguts i benvingudes a la primera audiència pública d'aquest mandat. Com bé saben, l'audiència pública és un dels òrgans de participació del districte. Aquí, les veïnes i els veïns, les entitats i associacions, podeu expressar i preguntar allò que considereu oportú. La regidora us en donarà resposta. L'audiència pública ens permet, doncs, a tothom, a tots els que estem aquí, tenir una visió global del districte. Us recordo breument el funcionament de l'audiència pública. Abans d'entrar, heu d'omplir qui vulgui intervenir un full que està a l'entrada de la sala i anirem fent preguntes, o sigui, us aniré donant la paraula, les agruparem, és a dir, en farem quatre, la regidora contestarà aquestes quatre i després en farem dos més que queden. Poder dividirem en tres i en tres, perquè de moment només hi ha aquestes sis. Bé, doncs comencem l'audiència pública. Té la paraula la senyora Maria Rosa Tarragó, del carrer Garcilaso. Endavant. És un material que pertany, diguéssim, a màfies o al que sigui, bé, averiguar això. Perquè si és un material que ells han fabricat o que ells han aconseguit directament, és una cosa. Si pertany a unes màfies, és una altra. Si pertany a unes màfies, aleshores el que jo poso és que es busqui l'arrel i que es solucioni aquest tema per eliminar les màfies. Si és una tasca, unes feines que han fet ells. Aleshores, el que proposaria seria que aquestes persones se'ls donés un espai, com també diuen a la revista, però jo no crec que hauria de ser allunyat, sinó en la ciutat, però perquè no sigui una competència deslleal amb les botigues, que sigui que paguin uns impostos i que encara que això suposi augmentar el preu de les coses que venen. Un aclariment només, de quina revista parla? D'aquesta del barri del... Línia Sant Andreu. De Sant Andreu. És que hi ha un article que parla justament... Ah, val, va. Me l'he estat mirant. Vale, això seria la cosa dels manters. I després l'altra, que és de la contaminació ambiental. Aleshores també proposaria que hi hagués un estudi de l'Ajuntament o de l'entitat que sigui i que es valorés què es gasta l'Ajuntament en fer que l'aire sigui més bo, més sa, que puguem respirar i rebaixar, és a dir, calcular què es gasta en arreglar l'aire i veure si es pot compensar baixant el transport públic perquè la gent pugi més en el transport públic, de tal manera que deixi el cotxe i ens estalviem els diners que gastem per netejar l'aire. Res més, gràcies. Gràcies. Donem la paraula a la senyora Eva María López. Hola, buenas tardes. Mira, yo vivo en las casernas de San Andreu. Vivo en un derecho de la superficie, en un piso de protección oficial. Tengo una reducción del 50% en la bonificación del IBI, que este año se termina. Estoy pagando 350 euros de IBI ya, el año que viene se supone que pagaré 700 y me he enterado que lo quieren subir, entonces se me incrementará casi en 800 euros para vivir en el extrarradio de aquí de Barcelona. La verdad que lo veo excesivo, estamos todos indignados, no sabemos cómo van a salir las cosas, llevo dos años luchando sobre esto, he pedido un recurso, hice un recurso al catastro, me vino denegado. El catastro me dice ayuntamiento, el ayuntamiento catastro, y yo veo que las cosas no son normales. De coeficiente estoy pagando un 3,60, que también lo veo muy elevado. No sé dónde estará el fallo ni sé, pero sé que es abusivo. Y bueno, después de dos años de lucha, yo creo que, bueno, si no me dais una solución, solo me queda ir a los medios y hacerlo público, que por lo menos se entere la gente cuando cojo un piso de protección oficial que no es de protección oficial.
porque la verdad que lo veo injusto. Gracias. Gràcies, senyora López. El senyor Josep Maria López, sisplau. Hola, bona tarda. Parlo del barri de Trinitat Vella, d'un edifici molt singular que tothom coneix, que és el carrer Pare Manjón 43. Bueno, parlar d'aquest edifici és molt llarg i políticament quasi tothom dels partits el coneixen. Bé, quina problemàtica hi ha? Que és un edifici que està totalment semiderruït i a la vegada bastant semiocupat i sobrepoblat de gent i viu en unes condicions veritablement preocupants. Aquest no seria el problema en si. El problema en si també deriva en una vivenda d'aquesta senyora que a la vegada té una germana minusvàlida que viu allà en una planta baixa i tota la brutícia d'aquest edifici li cau amb ella i han vingut tècnics, han vist la problemàtica, hi ha pleites oberts contra els propietaris de la vivenda. Bé, aquesta senyora o aquesta persona busca una sortida d'allà perquè és insalubre viure allà, se'n li ha atès aquí a l'Ajuntament i, bueno, aparentment jo o nosaltres vam aportar la idea que vivendes buides que hi ha al barri i ocupades il·legalment, se li busqués una solució consensuada i pagant un lloguer social. I l'última notícia, i sorprès m'he quedat molt, és que l'única explicació que li ha donat a l'Ajuntament o al Consorci d'Habitatge és que s'apunti a una bossa d'habitatge, que vés a saber quan la cridaran o li donen una sortida, que veritablement és urgent per a aquesta persona que hi ha aquí. Agrairia moltíssim que se li atengués perquè és insalubre i molt preocupant el que pot passar allà. Gràcies. Gràcies, senyor López. El senyor Barris, sisplau. Hola, bona nit. Jo tinc una sèrie de preguntes. Aviam, la font de la plaça Assemblea de Catalunya, l'aigua està en mal estat, està com oxidada i s'ha buidat dues vegades i continua igual. Deu ser un filtre, perquè s'ha trucat al civisme i l'han buidat en seguida i l'han tornat a omplir, però l'aigua està com marrón, o sigui que alguna cosa que no funciona bé del filtre. Dos, el solar de Passatge Coelho del 38-40, em sembla que és, està ple de brutícia i és perillós per la salut. Ja s'ha netejat bastantes vegades, però clar, el propietari és de València i ha d'actuar d'ofici. Tres, el bus octogonal. En quin estat es troba la implantació de la tercera fase del bus octogonal? Perquè jo sàpiga que el districte no s'ha fet cap reunió i per la tele van dir que s'havia fet a tots els districtes una reunió per allò del bus octogonal, per explicar-lo. Després, quatre, el projecte de la plaça Jardins d'Eix, la piscina que es forma davant del casal parroquial, se solucionaria quan s'executi el projecte. Per quan s'executarà el projecte? Un altre punt, el guau del carrer de la Sagrera número 165. Aquestes cases estan afectades i no es pot realitzar cap activitat. Com és que s'ha donat permís perquè s'ha instal·lat un guau amb el número 09104006? És de nova implantació. I l'altre, tècnics de barri. Quina disponibilitat tenen els veïns de disposar la visita amb la tècnica de barri i quins horaris té el barri? Gràcies, senyor Barris. Passa a respondre'ls i la regidora. Sí, la senyora Maria Rosa, que feia dues preguntes sobre la qüestió del top manta o el que diríem la venda irregular al carrer. Primer de tot dir que el districte en principi no està afectat perquè com a mínim no hem detectat punts de venda irregular al carrer. El que s'està treballant ara, perquè de fet aquest tipus de venda fa molts anys que perdura a Barcelona i que afecta a moltes ciutats europees i de fet a nivell del món, que està molt vinculat al nivell de turístic i a zones turístiques. I sobretot estem parlant, perquè s'ha fet un estudi amb les persones que regularment fan aquest tipus d'activitats a Barcelona, s'ha estat fent a través d'educadors i es va presentar un informe a nivell de la Comissió de Drets Socials. El que s'està veient és que és un tipus d'activitat que està molt vinculada a persones que resideixen a Barcelona de manera habitual, però que no tenen possibilitats de regularitzar la seva situació administrativa per una qüestió de llei d'estrangeria i, per tant, la dificultat de trobar un lloc de feina en el mercat laboral ordinari, no?
Per tant, formaria part d'aquesta economia submergida. El que ara estem treballant a nivell d'Ajuntament és en dues vies. Per una banda, treballar, com vostè deia, a l'origen del problema, és a dir, d'on venen, diguéssim, aquests productes. En general, quan estem parlant d'aquest tipus de venda, estem parlant de productes normalment falsificats o productes irregulars i, per tant, no fabricats o no artesanals en aquest sentit. I el que estem treballant, i ja hem fet dues reunions amb el propi Port de Barcelona i també Mossos d'Esquadra, és com s'intervé en l'origen, és a dir, d'on venen aquests productes, que en gran part venen del port o es venen al mateix Besòs, no? amb grans equipaments. Les persones que distribueixen no són màfies, el que ve amb màfies són qui la fabricació dels propis productes o l'arribada a Barcelona d'aquest tipus de productes, i és on estem treballant. I per altra via, és treballar també amb el propi col·lectiu d'alternatives de l'activitat, és a dir, són persones que ara no poden, no? El 70% doncs estan en situació irregular i la llei no els facilita precisament trobar una feina. I per tant, el que estem treballant també amb tots els grups municipals és una estratègia d'inclusió vinculada a plans d'ocupació específic, plans de formació, que també ajudin a regularitzar la seva situació administrativa i, per tant, inserir-se en una altra banda. I, per altra, una línia que s'està estudiant és la de fer un propi projecte cooperatiu on es puguin vendre o fer un tipus d'activitat que no afecti precisament a productes il·legals. I, per tant, estem treballant en aquesta doble estratègia, que és el que podem fer des de l'Ajuntament, no? Doncs perquè les competències també són les que són. Alhora, treballant amb els comerciants, no? I amb venedors ambulants regulars, no? Doncs que també es veuen sobretot ells afectats per aquest tipus d'ocupació de l'espai públic. Sobre la qüestió de la contaminació ambiental, aquí diria que estudis sobre el nivell de contaminació a Barcelona se'n fan de manera reiterada, amb edicions de quina és la qualitat de l'aire a Barcelona, perquè és veritat que som una ciutat amb risc, sobretot pel nivell de trànsit privat, no, que existeix, que és el principal causa, no, de contaminació de l'aire a la nostra ciutat. Dic que no és tant el cost que té per l'Ajuntament per netejar l'aire, perquè no és, o sigui, l'Ajuntament no es dedica, diguéssim, a netejar directament l'aire. Si parléssim de costos, sobretot tindrien costos vinculats a la salut de les persones, és a dir, el nivell d'afectacions respiratòries, el nivell fins i tot de morts prematures fruit de la contaminació o de tractaments que s'han de fer, ho podríem trobar a nivell econòmic segurament amb l'impacte que té en el nostre sistema sanitari d'haver d'atendre, diguéssim, a moltes persones afectades en aquest sentit. Per tant, no és una cosa tant de quants diners ens gastem, sinó és quin impacte té en el sistema sanitari, que en té molt, i sobretot també les afectacions respiratòries, asmes, etcètera, etcètera, fruit de la situació que tenim a l'aire. El que sí que estem és treballant en mesures, primer per desincentivar el tràfic, no? El trànsit privat, i ara s'està treballant de cara també en els pressupostos i també en el marc de l'àrea metropolitana, perquè Transports Metropolitans està finançat en part per una aportació que té l'Ajuntament, però per altra banda també des de la Generalitat i el conjunt de municipis de l'àrea metropolitana, per a rebaixar també el cost del transport públic, sobretot d'aquells bitllets que faciliten la fidelització, és a dir, no tant el bitllet senzill, per exemple, sinó aquells bonus de transport que afavoreixen que la gent habitualment es mogui en transport públic i li surti més barat, no? Si l'agafa de manera habitual. I està clar que hem d'anar acompanyat amb això, no? O sigui, no afavorir el transport privat per millorar la qualitat de l'aire i afavorir clarament el transport públic en aquest sentit. També altres transports alternatius com és la pròpia bicicleta, i de fet ahir es treballava també de com millorem també els carrils bici per la seguretat de tothom, no? També a nivell de peatons com a nivell de ciclistes. També dir que pel que són els propis, una cosa és les persones que es desplacen perquè venen de fora de Barcelona aquí en vehicle privat, però una cosa que crida l'atenció quan mirem els estudis de mobilitat, veiem que el 50% dels desplaçaments que fan els ciutadans i ciutadanes de Barcelona són a peu, no? I a vegades no ho tenim present, i una de les coses que crec que hem de fer, i amb això també estem treballant en l'equip de govern, és com també fem uns carrers, no, que afavoreixin precisament el passeig i facin també més segurs els nostres carrers i més transitables, no? Perquè
perquè a vegades d'això també ens n'oblidem. També la implantació de la nova xarxa de bus i la xarxa de bus ortogonal, que després hi ha una pregunta per aquí, té a veure també amb com connectem més ràpidament, no, diferents punts de la nostra ciutat. Sobre el que comentava l'Eva Maria a Casernes, un aclariment, i jo comparteixo les dificultats perquè hi ha hagut per part de l'Estat l'actualització del cadastre i això ha disparat també els preus a nivell d'IBI. La proposta que va fer el govern municipal en la primera proposta d'ordenances que va fer aquest nou govern era la congelació completa de l'IBI. Aquest punt de les ordenances, quan es va portar al ple, no, a la comissió, no va tenir el suport de cap grup municipal, el qual vam haver de retirar el punt perquè era un punt que no prosperava. Llavors hi ha hagut un segon intent, no, de que hi hagin ordenances fiscals negociant amb els grups municipals perquè es pugui... Una de les condicions que es posava damunt la taula és que es posés un IBI progressiu. Llavors, la segona proposta que va passar aquest mateix dilluns i va tenir la majoria és una proposta d'augment que no l'afectaria en el seu cas, perquè el 80% dels pisos de Barcelona, diguéssim, quedaria congelat a l'IBI. Només es posaria aquest augment als pisos de major valor cadastral i efectivament no són en el cas del que vostè parla, que és un pis de protecció, i no quedaria dins d'aquesta tipologia. Jo també entenc que a vegades quan llegim titulars, no, que sembla que generalitzi la pujada de l'IBI. La primera proposta no va prosperar i la segona és congelar el 80%, i per tant només els pisos més grans, diguéssim, i de més valor serien els que tindrien aquesta pujada. Sí, però per la congelació pagaria 700 euros. Senyora, por 60 metros cuadrados. Senyora López, si un cas després tornem a donar la paraula, no fem un debat ara. La proposta que hi ha ara mateix és la de congelació. També es pot treballar, perquè de fet ara està en tramitació, augmentar fins i tot la progressivitat en alguns, no? I en els pisos que són de protecció potser hauríem de treballar, si no és per aquesta tramitació actual, potser de la cara l'any que ve, de revisar en aquest sentit i fer-ho més progressiu, no? I per tant, doncs els pisos de protecció que van vinculats a una renda, doncs encara fer rebaixes i bonificacions en aquest cas. I per tant, doncs també recullo la seva petició. Sobre el Josep Maria, que comentava de la situació de para Manjón, prenc nota d'aquesta situació. Sí que és veritat que hi ha... bueno, doncs que segurament, no? I vull dir, no qüestiono la situació en la que està, i de fet parlarem també amb serveis socials i amb habitatge sobre la situació d'aquest, bueno, si m'ho traslladen a mi, doncs veurem quines són les vies de solució que existeixen, i si hi ha també situacions transitòries. El que també ens hem trobat, i això, diguéssim, dir-ho, és que hi ha una situació d'emergència habitacional molt important, amb moltíssimes persones que estan en situació límit, i la borsa d'habitatge, efectivament, que ens hem trobat, doncs és molt limitada, i aquesta és la gran dificultat que tenim en aquesta ciutat, no? O sigui, que no hi ha un parc públic on situacions, no, d'urgència les puguem donar cobertura amb la rapidesa que ens agradaria. Dic que amb això també hem començat a premer l'accelerador, on tenim també un llistat important de solars, no? On posarem a construir pisos de protecció per disposar-ne de més. L'altra qüestió, i perquè a la Trini n'hi ha uns quants pisos precisament que estan buits, ocupats i en mans d'entitats financeres, on hem reclamat ja a Barcelona amb més de 400 cartes a la Sareb, i a la Trinitat doncs n'hi ha unes quantes on el que es puguin cedir a l'Ajuntament perquè hi pugui haver mediació social. Ara estem en la segona ronda de converses amb entitats financeres i esperant que fructifiquin, perquè això sí que podríem ampliar, no, en poc temps, vivendes que ara no s'està fent ús o s'està fent un mal ús, i que en canvi l'Ajuntament podríem precisament mediar i posar-ho al servei. De totes maneres, m'apunto la urgència i veiem també què es pot fer, encara que sigui a nivell transitori.
i lamento tampoc no dir-los sí, perquè és una, hi ha molta situació límit davant la dificultat. Ara estem fent l'impossible per multiplicar també aquest parc públic, doncs, que ara és molt limitat, sobretot per les situacions existents. L'Enric, que tenia una llista de diverses qüestions, ens apuntem això del filtre, perquè si s'ha netejat diverses vegades, veiem si ja trobem l'origen del problema, no? Perquè si no també són despeses que es van reiterant. Sobre el passatge Coello i altres solars que tenim al districte, perquè això és una qüestió reiterada. Tenim molts solars de propietats privades on no s'estan fent càrrec els propietaris de la neteja, on ens està costant recursos de tots i de totes netejar-los, perquè aquest estiu a més hem tingut crisis importants amb neteja de solars, no? Per les molèsties que això ocasionava, i també hem començat a obrir expedients en aquest sentit, eh? Quan un propietari no es fa càrrec de la seva reviso si és el cas del passatge Coello, si hem iniciat un expedient o no, diguéssim, de sol·licitud, i et fem el retorn de quina és la situació en la que està. Sobre el bus ortogonal, en el cas de la tercera fase, que és la, només en el cas del districte, només hi havia la 4, i la 4 afectava específicament Bon Pastor i Baró de Viver, i el procés participatiu es va fer en el marc de la part del districte afectat amb les diverses entitats. A partir del gener es començarà la implantació de l'última fase de la xarxa ortogonal, i aquí hi haurà el procés participatiu, que evidentment doncs estareu tots i totes convidats. En aquest cas només s'havia convidat doncs, en aquell territori doncs, de proximitat i afectat. Sobre jardins d'ells, aquest crec que és un dels temes que hem de tractar en el marc del Pla d'Inversions Municipals i veure la priorització. Som conscients, perquè ja va sortir també en el propi Consell de Barri, i hem de veure la ubicació, no, bueno, del pressupost, no, per acabar també el projecte. La proposta, amb tots els projectes que tenim, diguéssim, arreu del districte, la proposta inicial que feia és que de cara al 2017 es pogués iniciar el projecte, i aquesta era la proposta, però evidentment ara estem submesos al procés participatiu i les prioritats també doncs, es poden determinar. Sobre el gual del carrer de la Sagrera, m'apunto, perquè ja m'has fet arribar també el número. De fet, hem demanat al propi intendent de la Urbana i a Llicència saber, perquè hi ha diversos problemes amb guals, no és el primer que ens trobem, alguns guals que estan en desús, no? Sabent la situació, en si es paguen, no es paguen, aquest és un de nova creació, doncs mirem quin és el recorregut que ha tingut i et fem arribar la resposta. M'he deixat... les tècnics de barri. Bé, ara mateix els tècnics de barri tenen presència un dia al centre cívic del barri, i sempre estan disponibles tant per correu com per telèfon. Si em dius que no és així, doncs parlarem també amb la tècnica del barri, perquè un dels objectius també d'aquest govern és la proximitat, no? I facilitar també que a les diverses entitats i els veïns doncs, tingueu una persona de referència, no? Clara, i que us pugui donar doncs resposta de manera més ràpida. Seguim? Sí. La senyora Cecília Ros, si vol intervenir. Bona tarda a tothom. Bé, després de sentir els meus conveïns, penso que poder el meu de reclamació és una mica tonta, perquè, per exemple, diuen que vol el seu grup que volen ser molt socials. Parcs i Jardins ha desaparegut de Sant Andreu i es podria contractar gent perquè tingués els jardins una mica arreglats. Vostès diuen que no hi ha pisos. Resulta que aquí la Casa Bloc volen regalar uns quants pisos a aquests senyors immigrants que ens estan repartint des d'Alemanya per nassos.
Després vostès en aquella pobra senyora li pugen a l'IBI de la Terrassa i resulta que l'Ajuntament té 10 milions o 10.000 milions, una barbaritat de diners, que vol emplear per aquests senyors que vindran de fora. Quan nosaltres tenim immigrants aquí a la ciutat, el CIE, Mantés i altres hierbes, que sembla que no siguin persones. O sigui, resulta que ja en tenim i no són persones, no els donen papers ni tenen dret a res. Siguin legals o il·legals, no ho sé. Però en canvi, els de fora sí, perquè queda molt bé la foto, dir que Barcelona serà una ciutat solidària i acollirem moltes persones, però no les porten a Sarrià, a Sant Gervasi, ni a l'Eixample, ni res de res. Els porten a Sant Andreu, vol dir que hi ha pisos buits. Aquesta pobra senyora que està aguantant els ocupes, li podrien donar un piset, dic jo. O sigui, benvinguts els de fora, però primer els de casa. Després, el que a mi em dol, el soroll de Can Fabra. És vergonyós que l'Ajuntament posi moltes ordenances i sigui el primer a incomplir-les. El dia que van guanyar vostès les eleccions, van estar a Can Fabra fins a les tantíssimes de la matinada fent el soroll que els va passar per allà on no té nom i els veïns aguantant metge. Hem demanat mil vegades que es faci un estudi de sonografia, perquè els edificis de Can Fabra i els pisos dels veïns fan de caixa de ressonància. Això no s'ha fet mai, perquè si es fa des de baix no és el mateix que si estàs en un pis que està fent de pantalla del soroll. A més, un noiet, en David, que es diu que és el responsable, l'altre dia a mi em volia donar una lliçó de música i quan li vaig preguntar que quins estudis musicals tenia em va dir, ah no, cap. I em volia explicar a mi que els bombos i els platerets eren música a les 3 i a les 4 de la matinada. Això ja no és música, això és tocar els bemols. Aleshores, o sigui, si l'Ajuntament posa ordenances que s'han de complir, que sigui l'Ajuntament el primer que ho compleixi. Perquè els urbanos, que estem tips de cridar-los, si venen ens diuen, oh, bueno, sap què passa? Que mentre estan aquí, si passés alguna cosa ja sabem on estan els poques soltes. I sempre som els mateixos veïns que hem d'aguantar metge. No és el dia que des de 7 a 12, oficialment, dos o tres dies abans ja comencen a fer proves de so. I llavors arriba el dia de la festa i no són les 12, són les 3, són les 4. I això quan no filmen espots de televisió, que estan tota la nit fent sarau. Senyora Cecília, si pot anar acabant ja. Soc molt apassionada. I quan sento una cosa... No, acabant. Bueno, no, l'apassió bueno, ja està bé. Si aquest senyor ha explicat 14 coses amb molt de fonament, també tinc dret jo a explicar la meva... Sí, senyora, jo l'únic que li dic és que miri de... Perquè li podria dir que jo que surto a passejar amb la meva gosseta estic tipa de veure rates com conills, que fins i tot aquí aquest parterre entre Malats i Pla Sorfila i Santa Marta, hi ha uns forats de rates tremendos. No, però des del despatx no es veuen les rates, som nosaltres que les estem veient i les hem d'aguantar. I Parcs i Jardins, com estan desaparecidos en combate, es deuen haver fet jihadistes i deuen estar per Síria, aquí no hi ha ningú... Sisplau, sisplau. Jo... Aquí no hi són, no es veuen. Escolti'm, anem tallant perquè hi ha més gent que ha d'intervenir, el senyor que portava la llista ja ha tingut el seu temps d'intervenció. Si posen algú del centre de Can Fabra que sàpiga una mica de què va, que siguin els primers a respectar el soroll i l'horari, però no tres dies abans fent proves de so, sinó si és de 7 a 12, de 7 a 12. I si han d'assajar, que assagin a casa seva i donin la llauna a la mare que els va portar aquí al món. Molt bé, senyora Cecília. El senyor Robert Molins, sisplau. Hola, bona tarda. Mira, és per lo següent. Quan van urbanitzar la plaça Maria Brossa i el carrer Sagarra i Matagalls, Sant Hipòlit van dir que estava previst fer-lo el 2016. Amb aquesta urbanització nova el que vam fer va ser també posar l'aparcament de cotxes només a un cantó, al cantó dret, o sigui els parells. I el que passa és que això ho portem des de finals de l'any passat i aquest carrer està fet d'una verdadera porqueria. Perquè clar, no es neteja, vull dir, i ja està, no? Llavors la neteja deixa molt que desitjar el carrer, tant d'excrements de gossos, que sembla que sigui allà al carrer de... que van tots, eh? I les aceres que estan fetes una porqueria. Res més.
a veure si el del 2016 es feia s'organitzava al carrer, que va ser en una reunió amb en Blasi, vull dir, ara ja és un nou govern, etc. Vinga, bona tarda. Gràcies, senyor Molins. La senyora Carme Llambí, si vol intervenir. Hola, bona tarda. Aviam, jo visc al barri del Bon Pastor. El Bon Pastor, a la part antiga que hi havia uns horts, hi ha una morera que és molt gran i molt antiga, té molts anys. Aquesta morera, un dia des del pis que vivim de les vivendes noves, va coincidir que vaig sortir per una cosa al balcó i vaig veure que hi havia un senyor amb unes dades i estava prenent notes i mides. Vaig baixar corrents i li vaig dir, què passa? No me l'arrenqueu. Diu, no senyora, no, al contrari, diu, l'estic comptabilitzant. Diu, sap vostè que aquesta morera és la de més diàmetre i una de les més antigues de Barcelona? Diu, sí, però intento salvar-la, intento que li posin una protecció, com a vegades jo quan vaig a muntanya veig els pobles, que ara que sigui una cosa senzilla, aquí a la ciutat també ho veig, que posen uns ballars, ni que siguin cordes o el que sigui, i un rètol que ho potenci una mica, i si pot ser, ha d'assentar una mica aquell racó de jardí perquè sigui un lloc més acollidor, no un pipicant pels gossos. Jo tinc gossa, però això no m'agrada. Era això, intentar aconseguir que... M'acabo d'assabentar que al barri n'hi ha quatre de moreres, molt antigues, o alguna altra espècie d'arbre, però que són molt antigues i que són catalogades, són importants. Si hi ha que s'està regenerant el barri, es podria salvar aquesta morera. Va? Gràcies, senyora Llambí. Senyora Ortiz? Sí. Bueno, ha sortit diverses coses de la senyora Cecília. Per una banda, el tema de parcs i jardins. Parcs i jardins no està desaparegut, sí que traslladem, no? Perquè després de tots els consells de barri que hi ha hagut han sortit també doncs queixes i hem traslladat també a parcs i jardins doncs el descontent que existeix, especialment en alguns punts del districte. No hi ha hagut cap retallada en aquest sentit i per tant traslladarem doncs aquelles coses que ens facin arribar, però evidentment Parcs i Jardins treballa en el districte. Han sortit, jo crec, diverses confusions sobre donar pisos, no donar pisos, per qui eren, si eren primer d'uns o primer d'altres. Ho vam explicar al Consell Plenari, també ho vam explicar al Consell de Barri de Sant Andreu, on vam venir precisament a parlar de què era el projecte a Barcelona Ciutat Refugi. Sobre la qüestió dels jardins de la Casa Bloc, i la residència de la Casa Bloc, que és el que ara mateix la Generalitat ha ofert a unes entitats precisament perquè ho gestionin en el cas de l'arribada de refugiats que arriben precisament amb la categoria d'asilats, que és un treball que es fa també a nivell comunitari, però dir que en el cas de la Casa Bloc és propietat de l'Incasòl. Feia temps que l'Ajuntament estava treballant amb l'Incasòl perquè aquests pisos fossin cedits, perquè fossin habitatges d'inclusió, i va ser la Generalitat en qui en el moment doncs, de treballar en l'arribada de refugiats va decidir que aquest era un equipament de l'Incasòl i per tant de la Generalitat que seria cedit doncs, per l'ús de refugiats. A partir d'aquí, des de l'Ajuntament, el que hem treballat és que treballarem amb veïns i veïnes, amb les entitats, doncs, per fer l'acollida de la millor manera possible. Aquí ningú es fa fotografies, la solidaritat no es fa amb fotografies. L'Ajuntament fa molt de temps que treballa amb persones que ja són aquí, ja sigui del CIE per la irresponsabilitat que hi ha també amb la gestió d'estrangeria a la nostra ciutat, on a vegades es deixen anar persones que estan en una situació d'irregularitat administrativa a Barcelona sense cap mena d'acompanyament, i és l'Ajuntament de Barcelona qui des de fa molts anys té un servei d'acollida i acompanyament amb les persones que viuen a la nostra ciutat. I és el nostre deure, com a ciutat responsable amb els drets humans, que persones que viuen tinguin les mínimes condicions de dignitat. I amb això treballem per totes les persones que estan. Hagin arribat aquí ara o hagin arribat aquí fa 20 anys o hagin nascut aquí.
creiem que el deure com una ciutat respectuosa amb els drets humans és aquesta. I per altra banda, Barcelona, com a capital europea, també ha de ser corresponsable amb les crisis humanitàries planetàries que existeixen. I aquest sí que forma part d'una aposta del govern municipal treballant amb el conjunt de grups municipals. Perquè sabem que la crisi de refugiats, on hi ha milions de persones fugint de l'horror, ha de ser una responsabilitat europea. I això, ho hem dit des del primer dia, no exclou en que aquest Ajuntament des del primer dia estigui compromès amb els drets socials bàsics dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat de Barcelona. Perquè s'han multiplicat... No obrim debat, senyora Cecília. Senyora Cecília. Senyora Cecília. No, no, a l'IBI ja li hem dit que no li hem augmentat. Això és la lectura que vostè ha fet, però jo ja li acabo de dir a aquesta senyora que no se li ha... Senyora Cecília, sisplau. No, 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 senyora, no, no. Li acabo d'explicar abans, només el 20% dels pisos més grans i amb un valor catastral més ampli, que per tant manifesten un patrimoni més elevat, són els que es pujarà a l'IBI. El 80% dels pisos d'aquesta ciutat no hi haurà pujada de l'IBI. I això és el que l'he explicat i és el que ahir es va debatre a l'Ajuntament de Barcelona. L'altra cosa és que algú vulgui llegir les notícies d'una manera tergiversada, però no és el cas. Que aquest Ajuntament ha posat 7 milions d'euros per ajudes al lloguer, també és veritat. Que en el proper any s'ha pressupostat la construcció d'iniciar 800 pisos de protecció oficial més, també. Que s'està treballant amb les entitats financeres per cedir pisos posats al lloguer social, també. Sí, sí, i evidentment existeixen urgències, però això no és incompatible amb que Barcelona pugui ser solidari i estigui al costat també de persones que ho necessiten, d'aquí i d'arreu. I sobre la Fabra i Coats, les ordenances les compleix tothom. Sí, les ordenances les compleix tothom. L'hora de finalització de l'equipament és un tema públic i l'ha de complir tothom. Això és així. Sí, sí, jo és que visc molt a prop de Can Fabra, eh? Bueno, a mi tampoc no em deixarà per embustera, senyora. Sisplau, això no és un debat. Vostè pregunta, la regidora contesta. Si després vol tornar a intervenir o quan marxi la regidora li fa qualsevol pregunta o el conseller tècnic que el té aquí, fantàstic. Però anem a trossos, intervenció, resposta. Seguim un ordre, sisplau. Senyora, ella li respon el que considera que li ha de respondre i vostè pregunta el que vostè considera que ha de preguntar. Gràcies. Aquell equipament té unes hores d'inici i unes hores de finalització i efectivament hi ha molts events culturals, efectivament, i moltes vegades sí que es necessiten hores d'assaig previ perquè l'altre dia hi va haver un festival, també hi va haver la Fira d'Economia Solidària i realment, parlant amb molts veïns i veïnes, és un orgull per la ciutat doncs, que molts esdeveniments culturals es puguin fer també en el barri i es descentralitzi. Senyora Cecília, sisplau. Senyora Cecília, escolti'm. Jo li demanaria també respecte, perquè jo sóc veïna del barri, visc al costat de Can Fabra i jo no estic tancada en un despatx. O sigui que la percepció també és cadascú és subjectiu. Per tant, no, aquí no la faig passar per... Respecteu el carrer Segre amb Doctor Sant Pons. Ui, allà ja no se sent. Va, molt bé. A primera fila. Molt bé. Senyora Cecília, respectem els tots, sisplau. Sisplau. Ja està bé, respectem els tots, ja està bé. Ja està. Sí. Estan totes? Sobre la urbanització de... Aquí. Doncs ara mateix no li m'apunto tant el tema de la neteja com el tema de l'urbanització, el com ha quedat, i ho treballem també a nivell de direcció doncs, per a veure com es podria arranjar. I sobre la protecció de la Morera, que també és una qüestió que va sortir al Consell de Barri, i vam prendre nota perquè jo crec que sí que hem de treballar doncs, per protegir, no? Un arbrat que ja hauria de formar part de la identitat del barri, i ho vam estar parlant també amb els consellers, doncs veurem com... No, però és que si m'ho mirat és una cosa. Sí. Seria convenient que la guàrdia urbana descarregui la seva missió, perquè jo tinc gossa. Perquè prengo les meves caques, tinc un favor, sí. Però molta gent que les deixa.
Sí, de fet, això està, o sigui, està sancionat. Malauradament, també tenim molts veïns i veïnes incívics doncs, que no són corresponsables amb la neteja. Val. Molt bé. Té la... es fan multes, perquè jo també que reviso el nivell de sancions en aquest sentit, per aquest tema també es sanciona. És veritat que no sempre hi ha algú que està vigilant quan passa. El senyor Zamorano... si vol fer la pregunta. Sí, bueno, volia fer la pregunta sobre les dates de pacificació de la Meridiana. La Meridiana de Sant Andreu, i m'agradaria saber quan és l'inici del carril bici, fora de la vorera. En teoria està aprovada que es faria des de la Trinitat fins a Glòries, un nou traçat, i de moment no es fa res. Essencialment és per una pacificació de la Meridiana, el que no sigui una autopista urbana, i a més una mica la reducció de, ja no dic del trànsit, sinó sobretot de la velocitat de circulació. Penso que la Guàrdia Urbana hauria de tenir una mica més de ull a les motos que van pel carril bici a una velocitat per mi inusitada, innecessària i superperillosa. I després la possibilitat de fer una mena de tanca verda o algun tipus de separació del vial amb la circulació. Hi ha molts col·les, hi ha molts nens i no sé, és que és una autopista i a més que està separant el barri, intenta senzillament fer una mica la vida més dolça. Merci. Gràcies, senyor Zamorano. El senyor Jaume Vila, sisplau. Sí. A veure, dues qüestions. La primera fa referència a l'espai que hi ha al costat de la iglesia, mirant a la iglesia amb esquerra, que es va obrir fa poc temps amb l'atorcament de les edificacions que hi havia. I la meva pregunta en concret és, hi ha la previsió de col·locar algun punt de llum en aquell espai? I, segona pregunta del mateix tema, quan es van derrocar, lògicament, es van deixar amb uns postes els cables de tensió elèctrica que alimentava les edificacions que hi havia. Actualment segueixen havent-hi els cables i els postes. Sí. Això, hi ha dues coses importants. La primera, crec que és un perill, i la segona, que estèticament és una bírria. Per tant, a veure si hi ha la previsió aviat de poder soterrar aquells cables. I l'altre tema que m'agradaria parlar és que amb l'equip de govern anterior, el que fa referència als cinemes Lawrence, es va dir que hi havia una certa previsió de que una part d'ells, d'una part de les sales, es tornaria a posar en marxa. No sé com està aquest tema, m'agradaria que m'expliquessin com està aquest tema, perquè t'arriben veus de Ràdio Macuto que diu que allà hi anirà un supermercat. T'arriben veus. Jo no dic que sigui veritat, dic que t'arriben veus. Gràcies. Gràcies, senyor Vila. El senyor José María Olea. Hola. A ver, Pedro Nolasco, la calle Lanzarote, están haciendo obras y las ratas, bueno, tienen sus fiestas allí. Nadie se preocupa de esto. Las ratas bailan por las noches. ¿Cómo podemos solucionar el tema este? Están haciendo obras, las hace el Banco de Sabadell para hacer una construcción de viviendas. Pero claro, al hacer excavaciones, pues, y el colegio está pegado, ¿eh? Bueno, la historia de la Pegaso, pues estoy intentando conseguir historia de la Pegaso para hacer una antropología. Y no hay manera en San Andreu, como no sea la Asociación de Vecinos de la Sagrera, que tenga documentación, no hay manera. En el archivo histórico, llevo 15 días con solicitudes, ya está bien. Qué pena, me da pena, la verdad. En Torres y Valles, donde van a acoger a los presuntos emigrantes de Siria u otros países, han abierto la zanja, ¿eh? Y se ha descubierto que las tuberías de agua son de amianto. Qué pena también. Son de amianto, que es cancerígeno. Hombre, el amianto lo sabemos todos.
o lo sabe la mayoría, es casi lejano. En Torres y Valles, donde vas tú, ¿quién? Las tuberías aquellas que se han abierto a Zaca, ¿y hasta dónde llegarán? ¿Hasta el Parque de las Aguas? Pero hostia. Bueno, ya está. Ya tengo el trabajo. Vale. Muchas gracias, señor Olea. Señor Ortiz, con vulgui. Sí, sobre el soterrament té tota la raó, o sigui, sobre la situació de la plaça. De fet, l'altre dia ho parlàvem amb el mateix conseller tècnic, ho haurem de parlar també amb la pròpia companyia, a veure com... No, ara estic parlant amb ell, con el primero de la pregunta que han fet primer. Vaig responent de tres en tres. I ell... Ai, abans ja havia la pacificació. Bueno, acabo amb ell perquè ho tenim present, tant a nivell estètic com a nivell de seguretat, aquest tema doncs l'hem d'abordar. Et toca l'últim, a tu. O sigui que era l'última pregunta, o sigui que espérate. Vale, muy bien. Val, pacificació. El que es va decidir en una comissió de l'Ajuntament és iniciar el procés de pacificació de la Meridiana. Aquesta no és una via qualsevol, no és allò, és un projecte petit, fins i tot ni a nivell de barri, sinó que és un projecte de ciutat, perquè, com bé deies, no, des de la Meridiana fins a Glòries. El dia 19 s'ha convocat la primera comissió de seguiment, precisament amb totes les associacions de veïns dels districtes implicats, amb regidories, consellers, doncs per veure com s'aborda el procés. En primer lloc, hi haurà un procés de participació per veure quina definició li volem donar a la pacificació de la Meridiana, és a dir, com volem els carrils bici, com volem també quants carrils volem, quina tipologia de via es vol, amb la idea de que el 2016 sigui l'any per anar-hi treballant i la redacció del projecte. I per tant, l'inici d'obres estem parlant ja de cara al 2017. També és veritat que haurem d'escollir quin tram, és a dir, no, ja anunciem que en un mandat no es fa la Meridiana, i llavors a nivell tècnic, però també a nivell amb la participació de veïns i veïnes, es determinarà doncs amb quin és el tram idoni, no, per començar també aquesta remodelació. Això no treu que algunes qüestions, perquè a més es presentarà aquesta mateixa setmana el pla de la bici, puguem a lo millor fer intervencions transitòries per millorar la seguretat, no? Perquè el cas, per exemple, del carril bici de la Meridiana ocasiona diversos problemes també, doncs perquè no és un vial segregat, i aquí podríem treballar a lo millor doncs per mentre, diguéssim, no es fa la remodelació integral, veure si podem treballar en aquest sentit. Però això també serà fruit del que vagi sortint en aquesta comissió de treball que està convocada ja pel dia 19. M'he deixat Lauren, sí. I el punt de llum. Val. Sí, apuntat queda. Sobre els Lauren, nosaltres només a arribar ens vam reunir amb l'associació de veïns i ens va dir que hi havia un projecte del que tenia la sessió, del senyor Badimon, amb la voluntat de reobrir amb un projecte també de cinema pel barri. Nosaltres ens va semblar doncs que era un bon projecte, o sigui, la idea de poder recuperar un cinema pel barri doncs era una gran oportunitat, i creiem que doncs la majoria de veïns i veïnes ho veurien bé i que facilitaria en aquest sentit això. Ens hem posat en contacte amb el senyor Badimon. Les dificultats que ell tenia era un tema de finançament, i que per tant aquí no està en l'Ajuntament, estem parlant d'una sessió. Nosaltres podíem mantenir la sessió a l'espera doncs de que es busqués aquest finançament. Ha passat, no, 2 anys d'inactivitat. En principi hem iniciat les vies per recuperar la sessió, però amb diàleg permanent, perquè ara està esperant que des de l'Institut Català de Finances a veure si passa l'últim tràmit per trobar finançament per aquest projecte, que nosaltres veuríem amb molt bons ulls, com crec que molts veïns i veïnes. Per tant, facilitats al màxim, però sí que ja no depèn de nosaltres, sinó de la viabilitat econòmica del propi projecte, i nosaltres el que veiem idoni és que sigui un equipament d'aquest tipus, no? No, i no un supermercat, com deia, és una concessió
municipal i nosaltres, si podem acompanyar en aquest procés, ho facilitarem. I sobre per anul·lar les rates, doncs ho parlarem amb les... Que sí, que... Bueno, doncs ho... Ara mateix no li puc respondre si tenim previst, però crec que així és, que hi hagi un punt de llum en aquella plaça. Val? Però com tinc el nom i el d'això, li faig arribar també la concreció de la resposta. I sobre la situació de les rates que comentava... Bueno, sí, bueno, com és un tema de salut pública... Si me ha quedado claro, que han iniciado las obras en el solar. De hecho, es un solar que nos había dado muchos problemas, como antes también comentaba, pues porque no se habían hecho cargo de la limpieza. En verano también tuvimos que intervenir en este solar por problemas varios. Ahora que han iniciado las obras, supongo que está generando movimiento de tierra y esto, pues claro. Sí. Vale, lo hablaremos también con la Agencia de Salud Pública para notificar pues que existe este problema y para que intervengan, pero también con los propios responsables de las obras en este sentido, para que mantengan también la limpieza necesaria. Y sobre el tema de la Pegaso, que sepas que a nivel de Consell se ha iniciado una medida de gobierno para promover la memoria histórica en el distrito. Te perdono, me acabo de informar que el jueves hay en Armonía una reunión sobre una exposición. Pues si con las fotos ya te va. Pues ya está. Pues no, me acabas de informar, ya preguntaré. A raíz de las obras de la Casa Bloch, me has dicho. Lo de 126, ya se acaba ahí y ya están cambiando el amianto para ir donde precisamente que va a dar bien. La Casa Bloch. Pero ¿hasta dónde llegará? Las tuberías de amianto. Bueno, ya lo preguntaremos, porque sí. Bueno, claro. Sí. Bueno, pero tendremos que contrastar y comprobar hasta dónde, ¿no? La información que me estás trasladando, ver que sea así, hasta dónde llegan, qué es lo que está afectado. Pero es que lleva muchos años que el amianto lo viene de ahora. Bueno. Vale, sí. Bé, doncs, senyor... Bé, doncs, et donem per finalitzada aquesta primera audiència pública del districte. Ens emplacem a la propera, que serà d'aquí un parell de 3 mesos. Bé, doncs aixequem la sessió i el senyor Josep Maria, si vol anar parlant, ja ens sentirem tots.